stays on one side. ¿Quieres? Si has vendido desayuno, ¿ya qué quieres? No, que te ibas de vacaciones, ¿qué quieres? No, vete ya de vacaciones. Thank you.
Thank you.
No, no,
Ik vind het gewoon knul. Dice, claro, llevas, tienes que llevar ropa buena. Wow.
¿Qué vas a llevar? Déjame que duerma, nodriza en paz. Y si llama él, no le digas que estoy, dile que Alfonsina no muere. Y si llama él, no le digas nunca que estoy.
vedi, c'è lo svinco, c'è la dietro. Come passa il pezzo di sta? Quando sono di qua sopra, questo si scomincia qua là. Adam, sorry, full tourist mode, I think. Pero una cosa es que...
tell you what I know. I'm sorry, I didn't know. Yeah.
parlava della signora.
para un poquito más adelante. De la cigonya, el sàntis o el quiròfan. Això s'ha d'explicar.
Janečka Bežištry. Byli náš, které explikám, že si jaký objektiva měst, která podala směr, která města reprezují, která města utilizává. Justícia, per seguir els responsables i reparació per restituir la veritat i els drets de les víctimes. L'espai de Via Laietana és l'epicentre de la vergonya d'un estat que no ha tingut el valor de mirar els ulls del seu passat. I per això exigim al nou govern espanyol que faci de la seva nova legislatura la legislatura de la ja inaplaçable reparació. Les excuses ja no són vàlides. Si té un mínim sentit de la decència, que el nou govern espanyol ha d'aplicar l'acord ja aprovat fa 6 anys pel Congrés, ordenar el buidatge de les dependències policials i la sortida de la policia i obrir un procés de resignificació d'aquest forat negre d'atrocitats durant més de 8 dècades i convertir-lo en un centre de la repressió i la tortura i en un espai de memòria democràtica de la resistència contra l'horror. Cada dia que passa, mentre hi ha la Itàlia 43 del CIC, el centre de memòria democràtica que exigeix la ciutadania de l'essència és un dia de memòria. Cada dia que passa, amb la policia que hi ha, és un desprendiment majúscul a la naturalesa democràtica de l'estat espanyol. Tornarem a venir aquí, tants cops com tal, dice no, es que ella no quiere y tal.
Que la pava que son los... Thank you.
Thank you.
Точно важно. Ya lo hablamos de aquí. Doamna Roma, hai de-am disco, mă vrea, ia. ¿Estás echando para atrás el...
Sessão?
Thank you.
Thank you.
tak jsem vyšel půl na metr a bylo 60 poměřů. Dile que por el lado de McDonald's. Voy a segunda.
Thank you.
Dublin. 4 horas.
Neke cvetne haljine, Tamara! Neke cvetne haljine.